Ràdio Ciutat de Tarragona. Ràdio Ciutat de Castells. Què tal? Com estem? Guanyar és molt xulo i tenim l'agradable sensació de la victòria perquè sabem què és perdre. I si parlem de Castells, convindran amb mi que no totes les diades d'una temporada poden sortir com volem. I potser la gràcia dels Castells està aquí, és que els Castells cauen i que per això ens agrada tant quan no ho fan, quan es descarreguen. Fer un tot descarregat és molt xulo, però ho és perquè sabem què és caure. Aquesta reflexió ve a tomb per l'actuació de la jove de Tarragona a la Diada de les Neus de Vilanova i la Geltrú dissabte passat. Un imprevist, un obstacle en el camí que havia traçat la colla aquesta temporada. Un camí assenyat i com cal per alguns, un camí massa lent i poc arriscat pels altres. A Vilanova va caure un 4 de 9 en folre a la segona ronda que va quedar encarregat i que d'haver anat com havia d'anar probablement hagués obert la porta al 2 de 9, que era el que moltes de les camises liles que hi havia a Vilanova i molts seguidors volen i el que molt del públic que era a la plaça esperava. Va ser un error prioritzar el 4 de 9 en detriment del 2 de 9? Segons el cap de colla, Adrià Calvet, sí que va ser un error. Es va equivocar l'estratègia i, tenint en compte les ganes i les bones sensacions que el 2 havia deixat als assajos, havia de ser el castell objectiu i la passa endavant que la jove havia de fer a Vilanova. La sensació de decepció al cordó de la jove dissabte era molt evident i la sinceritat de la declaració d'Adrià Calvet, des del meu punt de vista, digne d'elogi. L'agost, molt dur de calendari per la jove i per altres colles, just començava, no passa res. Hi ha oportunitats a sobres per refer-se de la decepció. Ara ve Sant Roc i, sobretot, Sant Magí, que ja és a tocar, encara que no ho sembli. I segur que aniran bé. Nosaltres ja som a plaça, comencem. Ràdio Ciutat de Castells. I presentem d'entrada els nostres convidats, Carles Cortès i David Prats. Benvinguts, bona tarda. Bona tarda. Hola. Escolteu, quin espectacle que van oferir els castellers de Vilafranca dissabte a Vilanova. Estrena de 3 de 10, estrena de 4 de 9 al Pilar, acompanyats del 5 de 9, del Pilar de 8, principis d'agost, segon repòquer de gama extra de l'any de la colla vilafranquina. Juguen a una altra lliga, els verds, ho van demostrar, i amb la qualitat que van executar, tant el 5 com el 3 com el Pilar, van haver de treballar molt més amb el 4 de 9 amb el Pilar, però vaja, i encara el que falta per acabar la temporada, i les altres colles, doncs, una mica més a l'ombra, però creiem que a mesura que passi el mes d'agost, doncs, ampliaran registres, però els verds van estar estratosfèrics. Sí, i ens ho van ensenyar a Mataró. A les Santes ja ens van començar a ensenyar cosetes i van veure que allò que va passar al Tafull amb el Pilar de 8 o allò que va passar a Tarragona amb el 5 de 9 en folre, res, van ser dos petits accidents, i és la millor manera, ara que parlaves de l'entrada de la jove, d'intentar fer veure a tothom que tu pots ensopegar perquè alguna cosa no ha acabat de funcionar un dia amb el Pilar de 8 o amb el 5 de 9, però és que a la següent fas el que fas a Mataró i a la següent fas el que fas a Vilanova. Per tant, ens ho van començar a ensenyar a Mataró, ens ho han ensenyat de tot a Vilanova, realment tinc moltes ganes de mes d'agost, de veure què és el que fan i de si es pot mantenir un ritme com aquest, perquè aquesta és l'altra, Hi ha actuacions de prestigi, hi ha actuacions d'exprimir al màxim, sobretot la Diada de Sant Fèlix, però és que entremig hi ha diverses diades d'aquelles on veurem també què ens ensenyen, si és que ens ensenyen alguna cosa més. Ara estan de vacances, per cert, i a mi em deien ja gent de Castellers a Vilafranca que, escolteu, que a la Bisbal no esperem gaire. Clar, és que aquest és el problema. Estarem tornant de vacances. Clar, aquest és el tema, que clar, tu fas el que fas i ara sembla que cada diada hagis de fer això. Jo crec que no és això tampoc, sinó que senzillament has de saber dosificar tots els castells entre la Bisbal. Recordem que també van a Gràcia, tenen el Callà, tenen l'Arbós, tenen tres diades per Festa Major, especialment Sant Fèlix. Vull dir que, clar, aquest ritme de Vilanova o de la Santa segurament a totes les places no es pot fer. Ens acompanya avui Aina Ardèvol, castellera de la tècnica de la Colla Jove de Tarragona. Benvinguda, bona tarda. Bona tarda, gràcies. Què tal la Diada de la Jove? Què pots afegir a tot el que s'ha dit? Aquesta pregunta no ha estat... No, està clar que les sensacions no són les que volíem ni buscàvem. Vull dir, les coses no ens van sortir, no volíem caure, no ens conformàvem amb això, volíem més, però bueno, treballarem.
Escoltem com analitzava què deia el cap de colla, l'Adrià Calvet, a cop calent, just en acabar la diada de Vilanova i la Geltrú, i parlava el David Prats, i Calvet parlava de l'actuació, dels problemes amb el 4 de 9 que va caure, que es va carregar però va caure, i del futur immediat d'aquestes diades que venen ara. Escoltem-lo. Però no estem contents, ni satisfets. A més, la colla crec que venia preparada per més i a nivell ja de direcció crec que vam apostar per 3-4 i potser ens hem equivocat en això, no? Perquè volíem atacar el 2 després d'haver fet un 3 i un 4 de 9 i aquí és on no ens n'hem sortit i em sap molt greu per la colla, perquè la colla crec que ha donat una resposta espectacular avui. Sí, no l'hem enganxat bé, estàvem incòmodes i creiem que en el segon amb la carregada la sentaríem i no ha sigut així, l'hem perdut i és una llàstima perquè en els assajos sí que se'ns està resistint una mica, però havíem fet proves positives i el veiem com que el gestionaríem bé i avui no ens ha sortit i estem decepcionats i cabrejats per això. A partir d'aquí haurem de treballar i seguir a la interna, perquè la colla té recursos i capacitat per fer molt més. Sí, la colla ho voldrà, la colla ho està treballant molt bé en els assajos i crec que ho mereixem i ho necessitarem. Tenim 2 setmanes ara per una mica aclarir el cap, una mica buscar la frescura que necessitem, però la colla està forta, té múscul i ho ensenyarà. És el 2, també no sé si el Pilar, el 5 també l'esteu treballant, no? Sí, estem treballant aquests castells que la colla ha fet les últimes temporades i abans de la pandèmia i que tenim assimilats a la interna, per tant, ara és treballar bé, estar tranquils i crec que la colla demostrarà on estem. La colla demostrarà on estem en aquestes pròximes diades que han de venir, és el que diu Adrià Calvet, el cap de colla, i que suposo que signa amb totes les lletres l'Ainer Dèbol. Sí, està clar que la colla està preparada per créixer, però és veritat que per voler créixer havíem de tenir els bàsics de nou fets, rodats, i volíem, el nostre plantejament era 3-4 i somiar. Bueno, és un imprevist, els castells cauen. L'assaig, doncs, sí que podíem intuir cosetes, però bueno, això, creiem que amb un cop carregat el castell s'assentava. I no. No va ser així. Era o descarregar o caure, i vam caure. Vull dir, arribava un moment que el castell ja anava molt al límit. El vam defensar molt de cap, que això doncs, la colla hi va anar, se'l va creure, pinya, folre, tronc, la canalla, molt decidida, se'l va creure, però bueno, el físic arriba fins on arriba i el castell ja anava més i es va trencar. I clar, aigua passada és molt fàcil dir, però per què no tiràveu el 2 de 9 abans? Ara ho has explicat, sí. Que volíeu fer 3 i 4 i a partir d'aquí créixer. Exacte, si volem créixer havíem de tenir els bàsics rodats. Ara és veritat, no sabem què hagués passat fent 3-2 i 4-9. No ho sabem. Se sentien comentaris que deien, no, és que l'assaig es va quedar clar que estava millor el 2 que el 4, que ja és curiós, sí. Això. Sí, també és veritat. Sí, som una colla, doncs que el 4 bonic no el fem, però bueno, tampoc el fem per caure, vull dir, si el vam tirar era perquè creiem que el podíem descarregar, el vam assajar, el 3, el 4 i tots. Sí. Tu que tens molta experiència, has pujat a molts castells, ara estàs a la tècnica, per què s'atreveixa un castell a vegades? S'atreveixa a vegades per dinàmica, per tendència. Si ja el comences a treballar, veus que no, l'encaix ja no és bo i aquest es va desencadenant assaig rere assaig, et quedes amb la dinàmica negativa. I trencar això costa molt. I potser és un castell que la temporada passada el tenies perfecte. Sí, i el 2022 crec que és el primer castell que fem de nou. I bueno, és això. A Vilanova, precisament. Sí. Però bueno, és això. A vegades canviar peces, tocar allò que creus que s'ha de canviar i que bueno, com a tècnica treballarem. Perquè és interessant també veure el nivell d'exigència de la colla mateix. Sí, sí, sí. Per això que estaves explicant, per això que deia l'Adrià, per això que explica l'Aina, la Jove ja l'ha descarregat el 4 de 9. No és que no l'hagi fet, ja l'ha fet. L'ha fet per Sant Joan. Evidentment té ganes de fer-ne més d'un i d'arribar a Sant Magí amb més d'un 4 de 9, que era l'objectiu segurament per això de provar-lo a Vilanova, però el nivell d'exigència és aquest que et cau el 4 de 9 en folre, no et cau el 3 de 8, no et cau el 4 de 7, et cau el 4 de 9 en folre després de carregar-lo, ja l'havies fet, però el nivell d'exigència és aquest, de voler més, de tenir gana, de voler i de voler i de voler més, i
és important també resituar en tot això, eh? Sí, sí, sí. Perquè, no, perquè de vegades és... No, no, clar, és que la jove havia d'haver descarregat el 4-9 i descarregar el 2-9 i plantar-se a Sant Magí i provar el 5-9 si cal, i si han de... No és fàcil. I no és per fer comparatives, eh? Perquè sé que no, cadascú va a la seva, però... Per exemple, les joves de Valls es planta Firagós sense haver descarregat el 4-9, eh? Efectivament. Només un carregat. És que el 4-9 també en els últims anys ha costat fer-lo entrar, arribat sí, més tard a l'hora de consolidar-lo, eh? La mateixa Colla Vella també a principis de juny va fer un intent desmuntat de 4 al Vendrell i també només n'ha fet 2 aquesta temporada. Clar, jo ho dic per això, eh? Per aquest nivell d'autoexigència, perquè tu explicaves a l'entrada, eh? Que la colla quan va acabar la diada estaven amb el cap baix perquè si sabia haver tirat el 2, que... Sí, sí, la jove Vilanova va fer 3-9 en folre, 4-9, carregat, és veritat, 5-8, pila de 7. Sí, sí. A passar, clar, com estem en aquests nivells de que veiem castells espectaculars gairebé totes les places, ja tenim la sensació que totes les places has d'anar a fondo i no sempre es pot. I més quan amb una no colla... Crec jo, eh? Jo no estic a la tècnica de cap colla, però i m'ho miro des de fora. De fet, jo a vegades crec que són més autoexigents la gent de les colles que nosaltres, els periodistes des de fora. Perquè, a veure, doncs li va caure el 4-9 a la jove. N'hem vist tants caure. No, ja està. No i passa res. Arribarà Sant Magí, i arribarà el Catllà, i arribarà l'Arbós, i arribarà Sant Fèlix, i arribarà Santa Tecla, el primer diumenge, i la jove farà tots aquests castells. Els farà. Sí, sí. Escoltàvem ara Adrià Calvet, estem comentant això de la jove. L'altra cara de la moneda de Vilanova va ser, està clar, el cap de colla dels castellers de Vilafranca, Àngel Grau. Del diadot que van fer, del 3-10, del 4-9 amb el Pilar, i també de la Bisbal, que és la seva pròxima cita, parlava el cap de colla vilafranquí. Estem on volíem estar. Vull dir, ja ho vam dir a principi de temporada, que havíem d'arribar aquí amb el 3-10, l'hem pogut ajuntar amb el 5-9, amb el 4-9 agulla, que feia 5 anys que no el fèiem, Pilar de 8, fantàstic. Quin 3, no? Sí, la veritat és que de dalt hi ha hagut alguna coseta, però baix era molt dur, les proves d'assaig, ahir van pujar 700 assaig, la setmana passada els 600 amb tot el folre dalt, les proves eren molt bones, però la veritat que fantàstic. I el que passa és que ens l'hem de tornar a creure, no? L'any passat ens va caure 3 cops carregat, i aquest any... La idea és que ens el tornem a creure, que el puguem tornar a portar per les places. Avui l'hem descarregat, ha sigut... Jo crec que és més important per la colla avui aquest 4-9 amb agulla que el 3-10, però la veritat és que, bueno, treballat però bé. Ara mateix per estrenar no queda res, bueno, aquí queda coses, però sí que... Perquè sí que hem de tornar a fer aquest 5-9, tornar a fer aquesta torre de 9, tornar a fer el Pilar de 8, fer el 4 amb agulla, tornar a tenir aquesta gamma ben àmplia que tenim i començar a seguir treballant els castells a 10 de cara a Sant Fèlix. El 3-10 el pots tornar a repetir abans de Sant Fèlix, per exemple, a l'Arbós? No ho sé, ara mateix no sé què dir-te, perquè hem de seure amb els de la tècnica, veure com planifiquem aquestes 3 setmanes fins a Sant Fèlix que ens queden i a veure què, però la veritat és que no ho descarto, no ho descarto. Parles d'aquest 4-10, que també és un objectiu per Sant Fèlix, com van les proves? Bé, hi vam posar quarts, ja ho havíem fet un parell de cops, ahir per això ja vam posar quasi totes les manilles, el nucli s'està aguantant molt bé, bueno, anar-lo treballant, és que no ens queda més. No podem fer un 4-10 com abans, que provàvem en 15 dies, no? En 15 dies, anem ara pel 4-10, és com impossible. Fixeu-vos, més important el 4-9 amb el Pilar que el 3-10, diu. No, és que feia 7 anys que no el descarregaven. Sí, sí, des del 2017, precisament a Vilanova. Sí. L'any passat recordem que van tenir diades accidentades amb aquest 4-9 amb el Pilar. Recordem el Figuerot, una setmana abans de Vilanova, en un castell amb un intent amb una caiguda dolenta. Sí, sí. Després, també el van carregar, aquest castell. I el que dèiem, el que ell ho deia, aquesta gamma de castells, de les declaracions, i quan parlava del que estan assajant i del que... Diu, no, ja no estrenarem res més, no? No se m'alamento tot el que està fent. Sí, però fixeu-vos que no hem citat, no ha anomenat cap dels grans castells nets, ni el 4, ni el 2, que havien estat castells bandera de Castellers de Vilafranca. La torre, sobretot. És que potser no els necessitaran. Efectes de concurs, si fan tot el que diuen que fan... No, clar, per això. No sé, suposo que va per aquí. No ho he parlat amb l'Àngel, però suposo que va per aquí. O si els treballen, potser els treballaran post-concurs i per Tots Sants per acabar de dir, mira, acabem de tenir tota la gamma, perquè el ritme que van... No sé, Com ho veus, Aina? No, bueno, Vilafranca està en una sintonia positiva que els permet somiar, els que... Remenen els castells però els hi cauen. Remenen, bueno, clar, tenen també un volum de gent. Uf,
Ostres, els assajos són molts, les actuacions molts més, i és això, els que estan amb això, amb una línia positiva, que avancen, i clar. I canvis a les posicions, també hi ha hagut en els últims anys un relleu generacional en alguns pisos, també feina de l'antic cap de colla, el Cisco Benet. D'aquí es demostra també, no?, que recullen testimoni d'aquesta renovació que han fet. El relleu generacional fet després de la pandèmia a Castellers de Vilafranca és digne d'estudi, de com l'han fet des de tots els punts de vista, tant diguéssim, de formar gent nova, formar nous castellers de tronc i de qualitat, i de com gestionar les sortides, també. Això, a vegades, estan millor que el 2019. Les dades a la mà estan millor que el 2019. I després l'ambició, i això que ells acostumen a fer, que és dir tal dia tal castell, que això no és molt habitual al món casteller, no és habitual. Encara no sabem què faran demà les coses de Valls. Per exemple, posar un exemple, o la jove de Tarragona no va tocar la corneta i va dir el 2 de nou va a Vilanova. Després les circumstàncies van ser com van ser, però no és el tarannà habitual per norma general de les colles, excepte ells. Ells ja feia setmanes que deien el 3 de 10 va a Vilanova. A més, deien, tenim algunes baixes que hem de veure com per el 3 de 10 va a Vilanova. I aquesta és un altre tema de reflexió, que llegia algun tuit que ho deia, de és bo o no és bo anunciar els castells, dir, escolta'm, tal dia tal castell. És bo perquè així la tropa la mobilitzes, els assajos previs i tal, o no és bo perquè, clar, si arriba el dia i no el pots provar, això crea desencant. És un molt bon debat per les tècniques de les colles castelleres. Sí. Això ho parleu, això, les tècniques de com... Sí, l'estratègia de motivar la gent i tot plegat. Sí, és veritat que cada colla té la seva, i Vilafranca molts cops funciona així i els hi serveix, i bueno, nosaltres som més prudents. Més aviat. Vilanova és un clar exemple. Bé, i les joves, que no és el primer cop que els passa que la falta de camises determina una actuació. Escoltem el cap de colla, Francesc Xavier Ramon, que és qui ho diu. No ho diem nosaltres, ho diu ell. Ens ha faltat 50 camises, 50-60 camises faltaven i no podíem arriscar. El mateix ha passat amb el Pilar d'avui, no? Sí, exacte. O sigui, era una cosa sine qua non. Si teníem gent per fer el 4-9, aproximadament tenies quasi gent per fer el Pilar d'avui. No hem tingut gent, ho hem valorat, que han fet el 3, i creiem que hem encertat, vull dir, ha sigut una mica perillós. És Francesc Xavier Ramon, el cap de colla de les Joves de Valls. Faltaven 50-60 camises. 50 camises, però clar, es van endarrerint aquest 4 i al final, doncs, l'última plaça on el podràs fer per encarar després el que et ve és demà a la Fira Gos. Ha estat la colla Joves, no ha fet cap castell de nou aquest mes de juliol. Ha rodat molt el 4 de 8 amb el Pilar i el Pilar de 7. Però clar, a partir de Fira Gos és que ja et ve un seguit de diades, potser un calendari menys exigent de les altres colles que seran a Sant Fèlix, com per exemple Castellers de Vilafranca, la Colla Vella i la Jo de Tarragona, que coincideixen en places de més relleu, però sí que la Joves necessita una molt bona Fira Gos, una molt bona Bisbal i també Igualada, doncs potser anar més enllà del 3 a 9, tot aquest Pilar de 8 que ja és un objectiu de cara a Fira Gos, un Pilar que ja van estrenar per Sant Joan, però necessita encadenar, doncs, unes quantes diades les Joves abans de Sant Fèlix on pugui fer el 3 i el 4 de 9 sense problemes, i a partir d'aquí si pot tirar una mica més amunt, millor, arribarà més sòlida per Sant Fèlix. Jo el vaig notar molt resignat. Sí. Molt resignat el Francesc Ramon, i em va sorprendre una miqueta, perquè tinc la sensació que no és la primera vegada que li passa això. Ja li ha passat altres vegades. De fet, a Torredembarra, la caiguda aquella del 3 els hi va condicionar bé, no només a ell, sinó a totes les colles que estaven a Torredembarra, i el noto un punt resignat, com dient, escolta'm, potser estem treballant bé els assajos, però si no ve gent no podem fer segons quines coses a plaça. I ell fins i tot ho reclamava, o sigui, feia una crida a la gent de la colla, les camises vermelles, perquè vagin a les places. Clar, per què passa? Aquesta és la pregunta. Per què no té les camises vermelles que ell necessita a la plaça per... Bé, ell, la colla, per poder fer aquests castells. Per què? Crec que és important davant d'aquesta situació reflexionar. Reflexionar i dir, per què anem a Vilanova i a Vilanova no tenim la gent per poder... Ja no parlo del Pilar de 8,
per poder provar el 4-9 en folre. Per què? O sigui, perquè a partir d'aquí és on has de treballar la gestió aquesta, més enllà dels castells, que saps que els treballaràs als assajos, has de treballar també en aquesta línia, i crec que és important treballar en aquesta línia. Algú cridava l'atenció que deia, fixeu-vos que ha fet millor actuació la colla vella amb una plaça de menys compromís com era Vilaseca, amb tots els respectes, òbviament, que la colla joves, la Diada de les Neus a Vilanova, que és una d'aquestes diades que ha agafat moltíssima volada. Sí, però és això que deia el David, que el Castell de Nou al juliol. Sí, sí. A la Riera hi havia d'anar, sí, sí. Torredembarra va fallar, també la Diada del Museu Castell hi havia d'anar, no hi ha anat. Potser ha de gestionar millor el seu calendari, les joves, a partir d'aquí. Sí que ha fet passos endavant, però el 4 de 8 amb el Pilar també li comentava. Però David, el calendari, no, acabes de fer 3 o 4 diades, un repàs de 3 o 4 diades, que, escolta'm, la Riera està a prop de Valls, i la colla joves té molta gent, fins i tot sí. Del camp de Tarragona. No és una distància molt llarga per poder arrossegar gent. Sí, no, simplement incitar la gent que vagin a aquestes places que potser no són tan conegudes com altres places com les Santes de Mataró, per exemple. No, per això dic que és motiu de reflexió, de dir, per què passa això? És més reflexió per què passa això, que no si arribarà o no el 4-9, que arribarà, si arribarà o no el pilot de 8, que tornarà a arribar. Aine, algun comentari? No, jo no conec els assajos de les joves, però bueno, és veritat que és una llàstima perquè tenen castells molt bonics i tot el que veiem ho tenen molt bé, i sí que és veritat que si tinguéssim més volum es permetria créixer i ens ensenyarien coses molt xules, però bueno, sí. És que és el que diu l'Aina, el Pilar és espectacular, o sigui, el Pilar el poden passejar per on volguessin. És envejable, sí, és una llàstima, realment, perquè... Bueno. I també preguntant-hi al mateix Francesc Ramon, ja que han fet fins a 8 vegades el 4 de 8 amb el Pilar, li va preguntar després de Vilanova, un pis més, i ho veu difícil també per la quantitat de gent que són. Clar. Per tant, el 4 de 8 amb el Pilar s'estanca aquí, no pot anar més enllà. Necessita també les joves explorar aquests castells que no ha fet mai en la seva història. Bueno, és que és això, si no arribes amb el 4-9 en folre, un 4-9 en folre i Pilar, és que et demana una jantada. En fi, és el comentari a l'entorn de l'actuació de les joves a Vilanova. Del cap de setmana, algun comentari més? Xiquets de Tarragona, Colla Vella, Vilaseca... Xiquets també tenen allò de després de Sant Joan, Pla de la Seu, no? Aquella irregularitat, no estan del tot segurs, han fet canvis en el 5 de 8, el van aconseguir descarregar, però el 3 de 9 no els hi acaba de sortir, sí que el Tafull el van fer, però dos intents desmuntats dissabte a Vilaseca. També els dubtes, no? A veure si la tripleta màgica la poden ajuntar per Sant Magí. Tampoc els xiquets han estrenat el 4 de 9. El 4 de 9 està travessat. Ni el 2 de 8, ni el 2 de 8, ni el 7 de 8. Són castells que veurem si abans de Sant Magí entra o no, ja directament el 19 d'agost. És que aquest Sant Magí, més enllà de que la Diada, la Festa Major, etc., està agafant molta importància en la trajectòria de temporada de les colles i també de Tarragona. Felicitar els castellers de Sant Pere i Sant Pau, que van estrenar el 4 de 8 als Pallaresos i van també tornar a fer el 3, i caldrà veure també si poden ajuntar la clàssica o fins i tot abans del 19 d'agost. Un comentari més? Jo m'hagués agradat veure el 3 de 9 de Xiquets de Tarragona per saber, perquè no sé, no he pogut parlar amb ells tampoc, no he pogut veure, no puc opinar, no sé on està el problema, on hi havia el problema, però sí que és veritat que hi ha aquests punts d'irregularitat de vegades en els Xiquets de Tarragona que et sorprenen fent el 5 de 8 a la plaça de l'Oli a Valls en aquella dia de Sant Isidre, el mes de sortida, el mes de maig, que després fan també el 3 de 9 a Altafulla, però que se'ls hi travessa el 5 de 8 en un altre lloc, se'ls hi travessa el 3 de 9. Clar, jo crec que han de buscar un punt de regularitat, que deu ser el més difícil, en una colla, trobar aquesta regularitat i que tot allò que facis ho puguis anar descarregant. Però sí que és veritat que el Roger, això ens ho explicava, ell volia fer més castells de 9 abans d'arribar a Sant Magí. Ho ha provat a Vilaseca perquè ja ho havia fet alguna vegada a Vilaseca i no han pogut arribar. El repte arribarà, com la temporada passada, arribarà per Sant Magí, amb això del 4 de 9 també, de poder-lo juntar, com deia, per fer la tripleta màgica. I la colla vella,
que no ha caigut en una diada després de dues que sí que havia caigut. Les cases, el grup d'habitatges de la Colla Vella, a Valls mateix, i a Vilallonga, on li va caure el 3 de 9 un cop carregat. Clar, això de la regularitat, suposo que és una mica la clau, no? Però, clar, controla un col·lectiu humà que tens. No sé quants centenars de persones que et vinguin tots i que et vinguin puntuals i que puguin assajar i que no tinguin... que no tinguin cap mal de cap ni cap mal de peu. Vacances... Cap... A vegades heu de fer trencaclosques, jo crec. Que no tinguin obligacions familiars, això no existeix, no? No. A més, amb els sous que es paguen. És difícil, sí, perquè, bueno, almenys nosaltres ho hem notat molt després de la pandèmia. Crec que tots hem descobert que hi ha més vida, o sigui, hem obert la porta i hem dit, uah, està la vida aquí fora, i ens ho hem notat, o sigui, l'any passat nosaltres ho vam notar, aquest any ho estem notant. Bueno, has de fer mans i mànigues i també és la clau d'anar provant i et dona joc a rodar castellers i veus que, bueno, et falta un, però bueno, has provat l'altre, provem, et surt bé, si et surt bé està molt bé perquè tens una segona peça i és interessant, però quan no surt... Hem vist a partir de la pandèmia. Sí, i escolta'm, una curiositat, i racionalització del calendari? O sigui, el calendari és molt llarg, és molt extens, hi ha moltes diades, i potser, el que passa, clar, hi ha diades que tu no... O sigui, jo entenc que la jove hi ha diades que no hi pots renunciar. O sigui, aquí, no poso noms, si ha d'anar. Avui m'ho deien. T'ho deien? Sí, avui... Llorenç Fenosa, per exemple? No, jo crec que no em deien... Oh, però no aneu a Llorenç, o no aneu a la Canonja. No, o sigui, és com impensable, és com... ens dona, són passos per arribar a Sant Magí, clar, perquè potser el que fem de Llorenç ens servirà per Sant Magí, el que fem a la Canonja ens pot servir, és que ens va molt bé, ens deia, buah, però renuncieu, però digueu que no, és com, no, o sigui, clar, li dic, però què dius, és impensable, no, és com Llorenç, Cosalbou i la Canonja són tres diades que ens permet poder rodar coses. Clar, t'intensifica el calendari del mes d'agost, però és el rodatge que necessites per arribar bé aquests últims 15 dies que són molt bèsties. Bueno, i ara potser per Vilanova encara ens servirà més per trobar coses i sensacions noves i trencar la dinàmica negativa del 4, potser. Mm-hmm. Estem parlant a partir, sobretot, de les diades viscudes el cap de setmana. Ara farem una pausa. En tornar parlem de Firagós, que és justament aquest dimecres. Estem ja al damunt. Una pausa i tornem de seguida. Ràdio Ciutat de Tarragona. 10 anys. La Tecla a casa. Servei d'atenció a domicili amb el segell de qualitat de la xarxa de Santa Tecla a les comarques de Tarragona. Disposem de la més àmplia cartera de serveis per facilitar la vida a la gent gran i a les persones amb necessitats especials al seu domicili. Autonomia, higiene personal, serveis domèstics, reformes de la llar, seguiment de medicació, acompanyaments a l'exterior, serveis a mida de les necessitats de cada família. Estem a Tarragona i ara també a Cambrils. Més informació, lateclaacasa.cat. La Tecla a casa. Tranquil·litat i confiança. La ruta del Cister, els castells i el seu museu, les calçotades, la natura, les seves muntanyes... Quin grapat de motius per venir a gaudir de Valls. I per l'allotjament, no et preocupis. A l'hotel Clas Valls hi trobaràs una de les millors i més confortables opcions entre els hotels de la província de Tarragona, tant per la seva ubicació i proximitat com pel seu restaurant, on gaudiràs de la millor terrassa a la fresca de Valls. Tant per a una escapada en família, amics o per una estada de negocis, la millor opció és Hotel Clas Valls. Visita'ns i reserva a www.hotelclasvalls.com. T'hi esperem. A Tarragona i a qualsevol època de l'any ens agrada fer-nos el petonet. Quina bona opció de gaudir un licor de crema d'arròs ben especial. I és que és apte per celíacs i intolerants a la lactosa, amb una cremositat extraordinària que resulta una delícia. I és aquest contacte tan especial i saborós entre la boca i el licor que dona lloc al petonet. Un moment suau, dolç, delicat i agradable i per compartir. Producte tarragoní reconegut internacionalment que pots adquirir amb ampolles grans i petites. Un regal per tu i un regal pels altres. I ara, també el petonet màgic amb un toc de llimona. Visita tens el petonet.cat. Si veus la comunicació com un problema, confia en Quimeres, l'empresa de comunicació de Tarragona que et donarà una solució a mida. Visita'ns, quimeres.cat. La solució, quimeres.cat.
Ràdio Ciutat de Tarragona. 10 anys. Entrem a la segona part del programa, Ràdio Ciutat de Castells. Hem parlat molt de les diades de Vilanova, de la diada de Vilanova, sobretot. I ara ens volem centrar en Firagost, que és aquest dimecres. Nou duel de les dues colles de Valls, nou duel a la plaça del Blat. Això garanteix espectacle. David, ahir va ser els assajos. T'atreviries a fer un pronòstic? Va, la Colla Vella jo crec que necessita ja una diada forta per d'alguna manera intentar recuperar, doncs, o sigui, atrapar una mica, no atrapar, però situar-se al mateix nivell que els castellers de Vilafranca. Jo crec que demà el 5 de 9 i el 2 de 9 entren en cartera. Són els dos castells que van fer per Sant Joan. Recordem, el 5 només va quedar mitges, per tant s'ha de descarregar el 5 de 9. I a partir d'aquí, tercer castell, 4 de 9 amb el Pilar, s'han fet bones proves. S'ha treballat també el 4 de 9 net, s'ha treballat el 2 de 8 net, també clara aposta pels castells nets de la Colla Vella, i el Pilar de 7 seria, doncs, el comiat, ja tenint en compte que el Pilar de 8 han fet alguns canvis per dalt i segurament no arribi fins a la segona meitat d'agost. Colla Joves, l'objectiu és descarregar els dos castells bàsics de 9, sobretot descarregar aquest 4. Tercer castell, tenen l'opció de repetir el 4 de 8 amb el Pilar o endinsar-se en el 2 de 8 net, que hi van col·locar aixecador, o també fins i tot treure en escena les manilles del 2. Van fer una prova de 2 de 9 fins a quarts. Jo crec que el 2 encara tardarà, el 2 de 9 encara tardarà una mica en arribar. Pilar de 8 ha de ser l'espadat de mèrit dels del carrer d'en Gassó. Fixeu, és que no estem, perdó, no estem massa lluny de les previsions que fèiem per Sant Joan, eh? Normalment és el retrobament, és la reentrée, eh? El Firagost, després d'un juliol... Més d'un mes, eh? Ha passat un mes i dues setmanes. Però jo crec que això ja va passar la temporada passada, eh? Si no m'equivoco, l'any passat ja va passar això, que les colles repetien per Firagost el que es feia per Sant Joan. No hi havia aquest salt o aquest pas endavant. Bé, anem la Vella, eh? Si el pas endavant o no, eh? En aquest sentit. O també les Joves, pel que diu el David, eh? Que també potser aquest tercer castell podria ser un pas endavant, eh? Però és repetir bastant el que van fer per Sant Joan. El que podem també és escoltar caps de colla, perquè en saben més que nosaltres, probablement. Home. A veure com ho diuen, això. Vinga, va, Francesc Xavier Ramon, diria, David, que ho has encertat bastant, perquè del que diu se'n poden treure conclusions. Escoltem-lo. Bé, el 3 i el 4 ha d'anar sí o sí, perquè ja crec que serem... La gent ja haurà tornat a vacances o ja haurà agafat la camisa altra vegada. I el Pilar de 8. Aquests són tres castells fixos. El quart serà en funció de també com vagi l'assaig de dilluns, però crec que pot ser un castell important. Avui hem vist ja el 8è 4 de 8 amb el Pilar de la temporada. És un castell que, tant com teniu el Pilar, et planteges pujar un pis més? M'encantaria plantejar-me'l, però crec que necessitem molta gent d'assaig. És un castell que s'ha plantejat, però bueno, necessitem la gent d'assaig. Si la gent d'assaig ens compleix, és evident que és un castell que pot anar a dalt i estaria molt bé per la cosa. Lliguem allò que comentàvem abans, de la falta de camises de la Colla Joves. En tot cas, allò, els dos castells de nou i ganes, així ho hagués passat, de fer alguna cosa grossa. Recordem, hi ha hagut anys, el 2018, per exemple, 2 de 8 net descarregat de la Colla Joves. I vinga, Manel Urbano, de la Colla Vella, que no és tan explícit, però en la línia d'algunes declaracions fetes dies enrere, diu que potser li faltaria una setmana per acabar de lligar alguns objectius. La veritat és que sempre quan arriben aquestes declaracions sempre ens agradaria que hi hagués una setmana més, no? Però la veritat és que la feina de l'assaig és bona. Segurament no, potser no un tant de nivell com arribàvem abans de Sant Joan, el que és de volum de gent, però sí que la veritat que ha estat molt bé aquests dies i suposo que al final d'agost, com he dit moltes vegades, ens agradaria passar del 3 de 9 i bé si amb un castell o dos, i dilluns, que tenim l'assaig especial, ho acabarem de fer, dilluns a les 8, i mirar de fer un bon final d'agost. Això era declaracions a Vilaseca, per tant, abans de l'assaig d'ahir. Deia, m'agradaria superar el 3 de 9 amb un castell o dos. Vist l'assaig d'ahir, diria que seran dos, i a lo millor tres, com apuntava. Tot apunta a l'estratègia, també com vagin els dos primers castells. Jo tinc clar que sortiran de 5 de 9, i repetirà una mica l'estratègia de Sant Joan. El 2, jo crec que també té opcions de ser el segon castell, i el tercer caldrà veure
també suposo que es faci a l'altre costat, també veure els sorteig de places, que les Diades de Valls transmeten aquesta passió i d'estar pendents una colla de l'altra. Jo crec que aquest any la Fira Gossa està més igualada que l'any passat. Igualada? Pels castells que has dit? Sí. No. No? No. No, home, jo, o sigui... No, home, fixa't. Igualada, o sigui, Castells clar. Segurs, David, sí, clar. Castells Segurs has dit 3 de 9 i 4 de 9 per part de la Jove, sí, 5 de 9 i 2 de 9 per part de la Vella. Clar, això sí, està igualat. Bueno, clar, tenint en compte una altra cosa és que hi hagi un pilar de 8 que la Vella sí, hi serà, sí, sí. Però clar, costa veure. Però sí que és veritat que es miren un al costat de l'altre, sí, i es miren... Bé, en igualtat de games extres, com a molt dos castells de gamma extra de la Vella i dos de la Jove, això... Sí, podria ser, clar, el tercer castell de les Joves i el Pilar serà de gama extra. El que passa que, clar, a Valls ha passat sovint, ara no em vindrà a la memòria, però passa, pot ser fins i tot relativament habitual, que la colla amb una actuació punts en mà més fluixa surt més contenta de la plaça que la colla que punts en mà ha, entre cometes, guanyat la diada. Sí. Perquè es relativitza molt en funció de l'estat de cada colla en el moment de l'actuació. Que difícil és fer lectures de tot, eh? I explicar-los a vegades aquestes variables. Mare meva, ara m'has obert aquí un melonet ara que estava intentant reflexionar i dic... Però això ha passat. Caram. Això ha passat. Sí, sí, no et dic que no. Sí, sí, això ha passat, i tant. Sí, sí, ara no em ve cap exemple, però... Sí, sí, que perquè... Clar, és veritat, Aina, no? A vegades sí, t'emportes més la sensació... El mateix, 2000, el mateix 2018, el 2 de 8 net descarrega la Joves, va condicionar la Colla Vella després. Mm. No, una cosa és condicionar, sí, que l'actuació condiciona, i l'altra és... Que quan exemple, acabi... Que, per exemple, aquest 2 de 8 que ningú s'esperava... És el no, que volia no, dir no que... No recordo, però com que ningú s'esperava i era un castell desitjat per les dues colles i el fa la Joves i no el fa la Vella aquell dia, surt més contenta la Joves que ha fet aquest castell que la Vella, que el conjunt de l'actuació ha estat millor. Correcte. El que volia... Això és el que volia dir. No sé si s'ha entès, perfectament, eh? Perfectament. Perfectament. Clar, que això és molt relatiu, no? L'objectiu que tens un dia és el que et marca, sí, marxar content cap a casa o no. Sí, i... Mira, Vilanova. Bueno, mira, Vilanova, la Jove Vilanova va fer millor actuació que les Joves, però va sortir més tocada. Exacte, per exemple. Sí, crec que les sensacions són diferents, sí, però sí, perquè segurament les Joves també està molt enfadada perquè volen més, però clar, caure condiciona, i és un... És que és un bajón, perquè no vols caure, o sigui, i a més d'un castell que... Saps que vols anar més, però bueno, és veritat que les sensacions a vegades, per molt que tu hagis fet una actuació millor, les sensacions són més fluixes. En tot cas, Fira Gossa, gama extra assegurada, això està clar, i nou duel a Valls, que pot marcar la resta de mes d'agost, segons com vagin les coses. I més enllà de Fira Gossa, David, hem de tenir en compte alguna cosa més pels pròxims dies? Un cap de setmana aparentment tranquil pel món casteller. O sigui, que podeu marxar de vacances. No, que hi ha colles que actuen i és important que hi hagi tothom. No? Sí, sí. Però hi ha l'actuació de diumenge a la tarda, a les 6. La gent que torni de cap de setmana, doncs, que se'n vagi cap a Llorenç del Penedès a les 6 de la tarda, hi haurà els Nens del Vendrell, la Jove de Tarragona i les Joves de Valls. Que és una d'aquelles diades que han passat del migdia a la tarda, cosa de la qual en parlarem la setmana que ve en aquest programa. En principi, si tot va bé, és el que està... Baix Penedès està anant molt a la tarda, eh? Des de Llorenç, la Bisbal, Calafell... A veure com evolucionarà tot això. L'última actuació que falta per moure la tarda del Baix Penedès. Perquè també el Vinyana la fan al vespre. Aina, excepte les grans diades que així d'entrada pensem que no es poden tocar. No. Diades d'aquestes, diguéssim... Llorenç, a favor. Molt bé. Exacte, a favor de canviar horari. Era molt dur i crec que l'any passat tots van fer un uau, s'està molt bé. I a més, és que ja era tot, bueno, no sé, va ser l'any passat, la recordo com una diada molt àgil i, bueno, la calorada. La Canonja també s'havia fet al migdia i es va passar a la tarda, no? Però ja fa molts anys, sí, no?, que la fem a la tarda i també s'està molt, sí, bé, la Canonja. Doncs això és un dels temes que en parlarem la setmana que ve. Sant Magí no, En aquest programa. Sant Magí a les 12. No, ni Sant Magí, ni Santa Tecla, ni... Correcte. Cap diada d'aquestes. Ni Sant Fèlix. Que fa calor, sí. Sí.
bueno, forma part dels castells. Aquí està el tema. L'aigua de les piscines olímpiques també està freda. En fi, del Firagós, de tota la resta d'aquestes actuacions, això d'actuacions a la tarda o al migdia, en parlarem la setmana que ve. Carles Cortès, puc fer una última pregunta? Sí, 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 i tant. El 2 de nou ara ja va per Sant Magí, no? Ha de ser, ha d'entrar. Ja està. Abans no. No, home, no. Difícil. Bueno, jo donava per fer que va per Sant Magí. I llavors, puc fer una segona pregunta? Sí. Hi ha alguna cosa més per Sant Magí que pogués anar? Bueno, hi ha el Pilar de Vuit. Difícil entrar. Clar, ja. Des de l'experiència que ja tenim. Clar. És una plaça complicada. Molt, és veritat. Però bueno, ha de sortir també durant aquest mes d'agost. Clar, això està clar. I el 5? El 5 també és un castell. Són tres castells que estem treballant, que han madurat bé. El 5 el volem treballar una mica més. El 2 va... Ens ha ajudat molt la feina de l'any passat i és, ens ha anat més propici, però bueno, sí, el 2, el 5, el Pilar, pues són castells que han de sortir ara. Perquè és que clar, m'estàs provocant, perdó, eh? Ara oblida't que estàs a la tècnica. Ets una castellera de la colla jove? Sí, eh? Ja està. I ara tu somies en la Diada de Sant Fèlix. A tu què t'agradaria fer? Tu, eh? Oblida't del que farà la colla, el que... Home. Oblida't. A tu què t'agradaria fer el dia de Sant Fèlix? Jo com a Aina. Sí, l'Aina, eh? L'Aina. Home, jo vull tot. O sigui, i què és tot? Tot. Dos de nou, cinc de nou. Què? Digue-ho, és que no sé quin castell es quedaria petit. Home, jo per voler, doncs mira, el 4 de nou amb Folre i Agulla, el 3 de 10, però són castells que... necessiten. Sí, no, ara com a tècnica necessita madurar. Sí. I tu que en saps molt de castells, tu preveus que pugui ser un Sant Fèlix en què es puguin veure quatre intents de 3 de 10, per exemple? Uau, això seria... Són els 4 pilars de 8, no? Sí. 4 tresos de 9, ai, 4 tresos de 10, uah, seria un somni, o sigui, ja és un regal per un casteller, això. Ja, uau. No, però això ho dic, aquestes alçades ho veus possible? No. Jo no va dir, sigues sincera, Aina. No. Uau. Jo estic d'acord amb ella, eh? Sí, no. Es veia, potser setmanes enrere es veia possible, ara ja no tant. Queden tres setmanes. Sí, massa just. En fi... Ja està, no tinc més preguntes per l'Aina. Aina Ardèvol, moltes gràcies. A vosaltres. Molta sort amb això que ha de venir aquest mes d'agost i a veure si per Sant Fèlix ens veiem les cares i ens podem felicitar de la feina feta. Comentarem la jugada. Per comentar la jugada. Gràcies i molta sort. David, gràcies. Ens veiem demà. Gràcies, ben tornat. Moltes gràcies. Més d'experiència olímpica. Efectivament, meravellosa. Mira, l'últim dia que vas venir aquí parlàvem de com aniria, si el Nàstic pujaria o no. No cal parlar-ne més. No va pujar. Era, no sé si ho sabeu, sí, que no va pujar. No va pujar. Una llàstima, ostres. En fi, insisteixo, moltes gràcies. Per cert, Firagós per la tele? Sí, a partir de les 8 del vespre. Comença un quart de 9, però a partir de les 8. Per TAC 12. Sí, efectivament. Doncs ja ho sabeu. Doncs si voleu veure castells i no podeu ser la plaça del Blat, cosa que és poc recomanable, perquè la plaça del Blat és sempre un espectacle digne de viure, doncs teniu l'opció de veure-ho en directe per TAC 12. Gràcies per l'atenció. Tornem la setmana que ve. Adéu-siau.